Ei! I afegim els colzes. Ei! Molt bé, hi ha gent que tanca els ulls per poder-se concentrar, molt bé. I afegim els canyells. I afegim els dits de les mans. I afegim els dits de les mans. O sigui, cap, espatlles, colzes, canyells, dits de les mans. I afegim el tronc. Totes les articulacions, les mourem ara. I afegim la pelvis. No. I afegim els genolls. I afegim els turmells. No, però hem de sentir com ho veuen les articulacions, eh?